totes. Iniciem aquest ple extraordinari presidit per la mesa d'edat de l'Ajuntament, en aquest cas jo mateixa com l'Elisenda Pérez i el meu company Josep Avellí, que tot i no ser el de més edat, el candidat a l'alcaldia no podia estar a la mesa d'edat. Iniciem aquest ple amb la lectura de la moció de censura presentada. Jordi Soler Casals, Joan Caner Fernández, Albert Ros Mercader, Marta Geli Barriga, Arturo Prades Martínez, Mercè Orduña Valiente, Sergi Orduña Valiente, Alberto Mas Vila, Norbert Botella i Ventura, tots ells regidors electes de l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni, i amb els DNIs que figuren al peu de les seves signatures compareixen davant l'Ajuntament i exposen. Primer, que tots 9 regidors representen la majoria absoluta dels regidors electes al consistori de Calonge i Sant Antoni després de les eleccions municipals celebrades al maig del 2019. Segon, que presenten amb aquest document moció de censura contra l'actual alcalde del municipi, senyor Miquel Belllloc Palet, escollit el 15 de juny de 2019. Tercer, que presenten com a nou candidat a l'alcaldia de l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni el senyor Jordi Soler Casals, actual regidor qui accepta el nomenament a candidat a l'alcaldia. Quart, que demanen que es procedeixi als tràmits necessaris per convocar el ple preceptiu que marca la llei 2/2011 de la LOREC, article 197. I en senyal de conformitat signa la present a Calonge i Sant Antoni el dia 16 de setembre de 2020. Bon dia. Ara iniciarem el torn de paraules, que serà màxim de 10 minuts, i el primer en parlar serà el candidat a l'alcaldia, el senyor Jordi Soler. Permís de la mesa d'edat. Bon dia a tothom, senyores i senyors. Avui 4 grups polítics i 9 regidors presentem una moció de censura constructiva per fer un canvi radical en el govern de Calonge i Sant Antoni. Perdoni que el talli, senyor Soler, li agrairia que es posés la mascareta, estem en un lloc tancat. He demanat al senyor secretari si podia ser, perquè se m'entenen les ulleres, i m'ha dit que no hi hauria cap problema en principi. Jo crec que seria convenient que vostè portés inclús la mascareta posada. Inclús perquè se m'entengui, però bueno, no tinc cap problema. A la vegada que demano disculpes si no se m'entén per culpa d'aquesta mascareta. Torno a començar. Avui 4 grups polítics i 9 regidors presentem una moció de censura constructiva per fer un canvi radical en el govern de Calonge i Sant Antoni. Després d'un procés de reflexió i maduració llarg, ens hem vist obligats a presentar-la davant la inactivitat d'aquest govern que s'ha demostrat com un govern inoperant, mancat de lideratge, orfe de tot rigor, eficàcia i eficiència. Després de 15 mesos erms, hem observat un poble que va a la deriva per una clara mancança de governabilitat. Fets que han motivat la posada en marxa d'aquest mecanisme legal pel canvi de govern amb la meva persona com a futur candidat. La manca d'orientació de l'equip actual i la seva sensació de que dia passa any empeny ens ha portat a aquest punt de no retorn, havent deixat en el camí signes clars de debilitat i deixadesa. L'equip de govern, objecte de censura, no ha estat mai capaç de tirar endavant el municipi ni tan sols continuant els projectes que va trobar i la pròpia inèrcia d'un ajuntament que ja funcionava per si sol. Al contrari, des del primer dia vàrem voler significar un trencament amb l'anterior equip de govern, carregant-se la seva gestió, que funcionava perfectament, purgant personal que ja havíem prefixat i abandonant la praxis emprada en un municipi que era referència i model a la Costa Brava Centre. I només en un any han convertit un municipi ordenat i que excelia en un en què en aquests moments està en depressió profunda. Vostès han tingut un govern en crisi permanent. L'equip del grup majoritari del govern va perdre una regidora per dimissió 6 mesos després de constituir-se com a seguidor tinent d'alcalde i número 2 de la llista majoritària del govern. Poc més tard, un membre del govern i cap de llista d'un dels pilars que aguantaven l'anterior govern abandonava el grup voluntàriament, cansant que no se li fes cas i se'l menystingués abocant-lo a passar a l'oposició.
Les discussions sobre criteris entre vostès han sigut constants, incapaços d'avançar i portar a terme projectes propis. Discussions que han transcendit a l'opinió pública, fet que mai ha de succeir. No han exercitat mai l'acció política de direcció de l'Ajuntament. La frase «nosaltres només fem el que ens diuen els tècnics» l'han utilitzada constantment i en el ple moltíssimes vegades, a part de posar a tots els tècnics a les potes dels cavalls. On està la direcció política? Si la direcció política l'han de portar els tècnics, per què es presenten? I ja que parlem de tècnics, amb el seu govern han marxat fins a 7 tècnics superiors disgustats amb la seva gestió o no gestió i advertint nombroses vegades abans de plegar que no anaven bé. Quants expedients s'han portat al Tribunal de Cuentas per manca de funció interventora, ignorant tota responsabilitat, malgrat ser advertits, i no només per l'interventor, sinó per mi mateix en el ple? Quants cops han perdut una votació al plenari? Quants cops, malgrat ser advertits de treure un punt de l'ordre del dia, han sigut mesells i han mantingut, malgrat estar cantada, la seva no adopció? Quants cops han deixat de banda el treball fet per l'oposició en les seves mocions totalment constructives? Per què es varen oposar a celebrar un ple extraordinari instat per l'oposició on es portava un pla estructural pel Covid? On trobarien una oposició que els insta a posar més diners, fins a 500.000 euros, per adoptar mesures de cara a la pandèmia? On trobarien una oposició que els hi ha fet el treball de les mesures a adoptar en l'aspecte social, econòmic i tributari? Hem presentat nombroses aportacions molt estudiades, amb un contingut dens. La primera va ser signada per mi mateix el dia 12 de març, amb mesures concretes pel Covid abans de declarar-se l'estat d'alarma. N'han seguit moltíssimes, aportades des de totes les bandes, Partit dels Socialistes, Partit Popular, Republicans, Junts i també per la CUP. I tots ho hem fet pensant en el millor camí per seguir progressant sense que mai vostès els hi fessin cas. En 3 plens han perdut totes les votacions i no han rectificat. Vostè, senyor alcalde, ha estat l'únic alcalde i cap de govern reprovat del municipi en tota la seva història. Aquest toc d'alarma faria reaccionar tothom, però vostè no ha fet ni cas. Cal tornar a posar ordre. No pot ser que el dia 15 de maig totes les empreses de Calonge i Sant Antoni estiguessin preparades per tornar a treballar i l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni amb el material que tot just començava a arribar i encara avui no treballen tots presencialment. L'administrat precisa trobar un ajuntament obert al públic i amb tot el personal que l'atengui i li doni servei, a tenir totes les instal·lacions i els serveis en estat de revista, a que li contestin les demandes d'informació, instàncies, de queixa o de proposta, a trobar un poble net, i avui tot això no passa. Què han fet vostès per canviar una inèrcia que funcionava a la perfecció per arribar un any després a la deixadesa actual? Podrien seguir demanant els perquès perquè d'arguments en sobren. Només demano jo avui al plenari que em prengui consciència de l'estat greu del nostre municipi i fent-nos confiança doni suport a aquesta moció de censura que presentem 9 regidors del consistori. És la segona vegada que soc partícip d'una moció de censura. La primera va ser el mes de març de 2008, conjuntament amb Esquerra Republicana de Catalunya, i va donar 7 anys d'estabilitat al municipi. Ara, avui, l'hem de presentar amb la seva contra i també contra el seu soci Avancem, precisament pel contrari, per la inestabilitat en què ens han sotmès el poble de Calonge i Sant Antoni. Esperem, doncs, que tinguem tots l'oportunitat de treballar pel nostre municipi i, evidentment, ara és l'hora de fer-ho aprovant aquest canvi. Moltes gràcies a tots per la seva atenció. Moltes gràcies, senyor Soler. Té la paraula el senyor alcalde Miquel Riera. Hola a totes i a tots. Lamento i em dol profundament el que avui, 1 d'octubre, passarà en aquesta sala de plens de l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni. L'1 d'octubre ha passat a la història de Catalunya com el més gran acte de desobediència civil fets
pels catalans i les catalanes envers aquest estat demofòbic. Amb un simple gest com va ser posar una papereta a dins d'aquella urna que tots teníem a la ment, ja que per sempre vam aconseguir vèncer a un estat espanyol desbocat que només va saber respondre amb pallisses i humiliacions a la nostra gran capacitat d'organització. I avui em sembla just recordar que tot el que va passar aquell dia i el posterior empresonament i exili dels nostres líders ha estat avalat i justificat tant pel PP com el Partit Socialista, i encara ho fan. Ells mateixos que avui aquí votaran en favor d'una moció de censura que ha impulsat Junts per Catalunya, avui, per tant, aquí es tornarà a votar, però es farà tristament per fer fora un alcalde d'esquerres i independentista. Junts per Calonge i Sant Antoni vol fer fora un alcalde d'Esquerra Republicana de Catalunya, que som qui va guanyar les eleccions, amb un pacte obscur format per forces tan allunyades ideològicament i fora de tota lògica i basat en una moció de censura que no té cap sentit. I tristament ho faran en un dia tan assenyalat per a tots els que treballem i lluitem per la llibertat d'aquest país. O bé, el sentit segurament sí que el podem trobar en un joc de cadires que s'ha estat fent públic els darrers dies a través de la premsa. Perquè de projecte conjunt per Calonge i Sant Antoni no en tenen cap, o si més no, crec que els farà molt difícil d'explicar. La moció de censura és un instrument que utilitza èticament, serveix per reprovar la gestió d'un equip de govern, per fer-ne un bon ús, és de sentit comú veure com treballa aquest equip de govern. I vostès no ho han fet. Des del primer moment han buscat aquesta moció per recuperar el que es pensen que els pertany. Han posat tots els esforços en no deixar-nos treballar. Han tombat propostes que haguessin estat molt beneficioses pel municipi, només per desgastar aquest equip de govern sense tenir en compte els ciutadans i les ciutadanes. Han empastifat les xarxes socials de mentides i demagògia i fins i tot han caigut tan baix que han volgut entrar en temes personals i familiars en els plens. En definitiva, han utilitzat la seva manera rància de fer política de sempre, han fet tota una estratègia per justificar el mal ús que estan fent d'aquesta moció i com que no té cap altre objectiu que satisfer les seves ànsies econòmiques i de poder, per cert, senyor Soler, el seu sou ha estat de 2.300 euros, el meu sou nets mensuals, i de 1.700 els darrers 3 mesos. Reducció aprovada amb els seus vots a favor. Estarem atents per comunicar als ciutadans quan els pensa cobrar vostè pels seus serveis. Comencem amb el peu, però ens han fet més forts i ens han fet aprendre. Amb això els tenim que donar les gràcies. Sou un exemple de com no ha de ser una oposició. El vostre bloqueig sistemàtic a qualsevol proposta d'aquest govern, inclús en temes que només eren tècnics, ens ha fet veure que una oposició constructiva mai ha de ser com la que han exercit vostès. I saben per què? Perquè aquesta actitud només va en detriment dels ciutadans. I això és el que han fet vostès. A mi se'm cauria la cara de vergonya veure'm sentat en una de les seves cadires avui. Esquerra Republicana es va presentar per oferir al poble un canvi, una nova manera de fer política, una política de proximitat i d'escoltar molt a la gent, mirar d'ajudar-los perquè a Calonge i Sant Antoni es visqués millor. I després de guanyar les eleccions, van fer un pacte de govern amb els partits que també van oferir un canvi. Era un pacte sòlid, fet des de la proximitat ideològica i perquè teníem objectius en comú per la millora d'aquest municipi. Però resulta que ara un d'aquests partits ha fet un gir de 180 graus i ha decidit prendre una direcció totalment oposada. Aquest equip de govern no ha tingut gens fàcil. El primer any vam haver de treballar amb uns pressupostos gaire
diputats i que no eren nostres. I un cop aprovats els nostres primers pressupostos, a través dels quals volíem impulsar el nostre projecte social i econòmic, per Calonge i Sant Antoni, ens vam trobar amb dues crisis molt greus com són el temporal Glòria i les conseqüències nefastes que va tenir pel nostre municipi. I la pandèmia sanitària va provocar el bloqueig de l'Ajuntament durant 5 mesos. 5 mesos. Uns mesos molt complicats per totes les administracions locals. I just al moment en què el senyor Norbert Botella, de Republicans, va cometre la irresponsabilitat de sortir del govern sense donar explicacions. En aquell moment no ho vam entendre. Avui s'entén perfectament per què ho va fer. Tot i aquestes circumstàncies vam tenir la força i el coratge per fer front a la situació. Durant el confinament vam treballar molt dur per aconseguir finançament per arreglar platges, espigons i planificar les obres per tenir tot l'estiu a punt. Vam estar al costat de la gent, fent arribar menjar a la gent que viu sola, fent més de 3.000 trucades a aquesta mateixa gent gran per saber la seva situació personal, posant més de 30 línies d'internet i ordinadors perquè els infants de les famílies més necessitades poguessin seguir accedint a l'educació. Vam demorar el pagament d'impostos i reduir taxes de serveis que no es varen poder oferir durant la pandèmia. A més, vam presentar propostes al ple amb mesures econòmiques per ajudar a les nostres empreses i treballadors. Mesures que els partits que avui presenten la moció, tots, van votar en contra. I el més greu de tot, vam negociar al Consell Comarcal un conveni de serveis socials que duplicava l'actual i que convertia Calonge i Sant Antoni en el segon conveni més important de la comarca. Però també es va votar en contra. De nou i clarament estàvem davant d'un intent més de bloquejar la nostra feina per després justificar el que estan fent ara. I és que hem patit un degoteig constant d'intents de bloqueig de la nostra feina en detriment dels interessos del municipi i del benestar de tots els veïns. El que, al meu parer, és una irresponsabilitat total i absoluta. Vostès no pensen mai en el poble. Vostès fan passar els interessos personals per sobre de la política i del projecte de poble. S'han dedicat tots aquests mesos a buscar excuses per justificar una moció que sabien que només podien aconseguir amb un pacte vergonyós. Estarem atents per saber què més amaga darrere d'aquest pacte i ens encarregarem que la informació arribi a tothom. No pensem callar. Però tot i les dificultats i el lamentable espectacle que estan fent avui aquí, no ens podran treure la il·lusió. La de veure que el canvi que volíem s'ha començat a fer una realitat, de veure com la gent i les entitats tornen a anar de la mà de l'Ajuntament per tirar nous projectes endavant. Hem aconseguit que aquest Ajuntament de Calonge i Sant Antoni deixi de ser un enemic per esdevenir un company. Ja no som el senyor Soler i su equipo, sinó que som la Carme, la Carla, en Salva, l'Helena, l'Elisenda, en Josep i en Miquel. Som la gent que ens troben pel carrer i que ens paren, que ens truquen a l'hora que sigui per intentar buscar solucions, que ens demanen, ens supliquen que, sisplau, que no poden fer classes a l'escola de música si podem donar una aula en el castell. I ni ens ho pensem. Sí, ja ho arreglarem, buscarem solucions. Estem contents pel que hem pogut fer. L'ascensor, el famós ascensor, vam estar apretant amb l'ascensor, tenim un ascensor. Però és que no és un antojo que tenia Esquerra Republicana.
És un ascensor que ha de donar un servei com Déu mana a la gent gran del nostre poble. Hem tirat endavant el projecte de Maspera. Hem asfaltat el Mas Vilà en menys d'un any. Hem dinamitzat els casals d'avis. Hem posat la cultura i les entitats com a prioritat, entre moltes altres accions que ens sentim orgullosos. I ens dol que grans projectes que estàvem preparant quedaran al tinter, com és la dinamització del centre de Calonja, el manteniment de les escoles, la priorització del món agrícola i viticultor com a motor de dinamització turística i tants altres que, tot i estar a l'oposició, seguirem treballant perquè es tirin endavant. Sàpiguen que nosaltres no votarem en contra de cap proposta que sigui beneficiosa pels ciutadans. Nosaltres no perdrem la vista que l'objectiu d'aquestes cadires, on estem situats, és servir-los a ells, no servir-nos a nosaltres, com esteu fent avui Junts per Catalunya, PP, PSC i Republicans. I no puc acabar aquest Parlament sense agrair de tot cor al meu equip. Carme, gràcies per la teva força, empenta, perquè aquesta manera que tens de ser, que ho dones tot, en tot moment, i per aportar sempre el bon rotllo dintre de l'equip. Salva, gràcies per la teva passió, la pluja d'idees i per ser tan tossut. Carla, el teu equilibri, la teva claredat d'idees i per ser el pal de paller que ens ajunta a tots. Helena, gràcies per la teva manera de treballar, tan organitzada, tan meticulosa, bàsicament per ser professora 24 hores, amb els teus alumnes i amb nosaltres. Esther, no sé si la tenim avui aquí, espero que com a mínim estigui fora. Esther, gràcies per la teva serenor, el teu cap clar. Eli, Elisenda, gràcies per donar-nos sempre una altra visió, tant de problemes com de solucions. I gràcies, Josep, per compartir tots aquests anys d'experiència a dins de l'Ajuntament. Moltes vegades ens has ajudat a fer veure coses que ens havien quedat bloquejats. En definitiva, gràcies a tots els companys i companyes també de la secció local d'Esquerra pel suport que ens han donat durant aquests mesos, especialment a en Martí, que sempre ha estat disposat a escoltar-nos i aconsellar-nos. Gràcies, Sergi, Joan, Pau, Maria, Anna, Laia. Moltes gràcies per ser aquí a tots els companys d'Esquerra. I per últim, agrair a totes i tots els treballadors de l'Ajuntament la gran tasca que heu fet en un dels moments més complicats que possiblement ha passat aquest Ajuntament en la seva història. Repeteixo, en la seva història, descartant, lògicament, una guerra civil. Senyor Soler, quan vaig arribar al meu despatx, el meu primer dia d'alcalde, vaig trobar una nota seva, molt condescendent, per cert, dient-me que recordés que sempre havia de treballar pel poble. Avui es fa palès que no era res més que xerrameca. A vostè no li interessa ni res del benestar de la gent del nostre municipi ni el que vam votar. Seguirem treballant com hem fet fins ara, en contacte amb totes les associacions del municipi, amb la gent, al carrer, i posarem el nostre cor, perquè no ho sabem fer d'una altra manera i perquè aquest poble esdevingui el que pot arribar a ser. I és que aquesta és la nostra manera d'entendre la política. I com gent d'esquerres i republicans, lluitarem com sempre hem fet per una Catalunya lliure i social i justa. Perquè nosaltres ho tenim clar. Tornarem a vèncer. Gràcies.
Moltes gràcies, senyor Belllloc. Té la paraula el senyor Albert Tomàs. Buenos días a todos. Estamos aquí reunidos en un pleno que tiene doble finalidad. La primera, censurar al actual alcalde y, por tanto, a todo su equipo de gobierno. Y la segunda, elegir a uno nuevo. Los motivos que tenemos para censurar son muchos y variados, a pesar de las explicaciones que nos ha dado ahora el señor Bellló. Pero para no ser exhaustivo, lo resumiría en que son inoperantes e ineficaces. Eso ya se lo había dicho antes y me reitero. En cuanto a la elección de un nuevo alcalde, reconozco que cuando juré el cargo en ningún caso podía prever que acabaría votando al señor Soler. Pero las especialísimas circunstancias que estamos viviendo y mi conciencia me obligan a ser parte de la solución en lugar de perpetuar el problema. Vivimos la peor crisis sanitaria de los últimos 100 años y estamos ya en una crisis económica que tendrá muchas consecuencias en la vida diaria de nuestros vecinos. Por eso es importante, quizá más que nunca, que nuestro ayuntamiento sea parte de la solución y no un problema más. Los que apoyamos el cambio en la gestión formamos realmente un grupo dispar, pero con altura de miras hemos puesto en común lo que nos une en torno a una idea: que el Ayuntamiento de Calonge y Sant Antoni ponga todos los recursos de que dispone en funcionamiento para que los efectos de la doble crisis que sufrimos nos afecte lo menos posible. Y también recordar un dato: Esquerra Republicana ganó las elecciones, pero no con mayoría absoluta. La mayoría absoluta se manifiesta hoy. El 53% de los votos apoyan esta moción. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Mas. Té la paraula el senyor Norbert Botella. Sí, bon dia a tothom. Jo lamento la poca autocrítica que fa el govern, però suposo que és natural en aquests casos, davant d'una moció. Una moció que és una fantasia autocomplidora, perquè han estat fantasiejant amb aquesta moció i han fet tots els elements possibles perquè esdevingui una realitat. I han comès errors, per això hi ha aquesta moció. El primer, entrar en recels odis ancestrals, rancúnies dins de l'Ajuntament, que va provocar una topada amb persones i tècnics de l'alçada d'un campanar. Jo he de confessar que he estat en reunions on el clima de tensió era manicomial. De resultes d'això, el primer violí tècnic de la casa, un home que tocava el violí d'una manera intel·ligent, pràctica i estava a l'ajut del nou govern que s'havia instaurat, va marxar. Republicans i la CUP va fer tot el possible perquè aquest primer violí s'hi quedés, perquè, diguem-ne, som melòmans, ens agrada la bona música, la música intel·ligent. També va dificultar el fet que la senyora Pérez, els primers dies de govern, ens volgués portar i havíem d'agafar una noia de comunicació que venia d'Esquerra i que era molt bona hi havia. I el criteri que tenia CUPs i republicans era no agafar a sou de l'Ajuntament persones externes. El mateix va passar amb la dinamitzadora comercial, que l'havien d'agafar sí o sí. La CUP i republicans en vam estar en contra. Senyor Bellló, el seu problema és que ha teixit massa complicitats amb la senyora Pérez i no ha teixit gairebé cap complicitat amb la CUP i amb republicans. Això va ser el seu error. Amb la senyora Pérez hem tingut disputes. És veritat que el seu verb agressiu, el seu pensament monolític i poc flexible i el seu discurs monitoritzat, per repetint, feia molt difícil arribar a cap mena d'acord. Però si algú es pregunta per què vam sortir del govern republicans, és per l'alta deslleialtat d'un cap de setmana sense avisar els socis lleials, que érem la CUP i republicans. Avancem, la senyora Pérez i el senyor Bellló es van reunir amb un altre partit polític per parlar d'entrar al govern i tenien una majoria sòlida d'esquerres independentistes. És veritat, no van estar a l'alçada. Nosaltres vam sortir per això,
perquè era la segona deslleialtat que ens feien a Esquerra. Recordem el 155, segur que hi ha persones aquí que ho recorden perfectament, de fet, van ser defensors d'aquest 155 a l'Assemblea Local d'Esquerra de Calonge i Sant Antoni. Vostè va ser triat a dit per la cúpula d'Esquerra aquí present. Molt bé, han tingut 5 mesos. Nosaltres vam sortir a l'abril. Han tingut 5 mesos per persuadir els altres grups. No ho han fet. És que ningú els ha volgut comprar el seu relat d'excelsitud. Ningú. Republicans no ens van demanar tornar. No volem tornar. El que vam viure en aquesta experiència de govern no ens ha plagut i no volem tornar. Preferíem estar fent mitja a l'oposició, si molt convé, que no pas tornar al govern. I escolti'm, tothom vol entrar als governs, aquesta possibilitat de poder. Tothom vol entrar. Doncs miri, vostè ha tingut un plenari amb persones intel·ligents, amb múscul econòmic, amb múscul de gestió i amb múscul cultural que no han volgut entrar. Escolti'm, facin autocrítica, perquè el victimisme que estan utilitzant és a l'alçada d'un campanar. Amb tot. I he de reconèixer una virtut. Senyor Batlló, vostè ha lluitat. Vostè ha lluitat contra totes les adversitats i dono fe que en tingut moltes. Jo als meus alumnes l'única cosa que els demano és que no tirin la tovallola i que lluitin. I això l'honora. I per això, des del meu punt de vista, no té res a retreure's. Ja està, gràcies. Gràcies, senyor Norbert. Té la paraula el senyor Arturo Prades. Bon dia a tothom. És evident que a ningú de nosaltres ens agrada trobar-nos en una situació com la que ens trobem avui, però també és evident que el municipi necessita un canvi de manera de fer. Ho esteu veient, els que ens esteu veient presencialment a les pantalles o via telemàtica, que la manera que ens trobem en aquests moments no podia continuar. L'actual conjuntura econòmica i social i les expectatives en què ens trobem en els propers mesos necessita i requereix un govern ferm, valent i amb les idees clares. Per nosaltres, poder tornar al govern de Calonge i Sant Antoni és una oportunitat per poder continuar amb la bona feina feta durant la legislatura anterior. Segurament encara no hem entès per què no vam continuar aquesta feina. Demostrarem de nou que a nosaltres no ens fan por els reptes, no ens fa por les complexitats i que som gent treballadora i honesta per dedicar-nos en cos i ànima al nostre municipi i a la seva gent. Desenvolupar un pla de xoc pel Covid-19 realista, centrat en els ajuts a les persones, les pimes i les autònoms, serà una de les primeres feines que tindrem al nou equip de govern. Establir les eines per executar-ho, degut a l'actual situació de gestió econòmica del municipi, també serà una de les prioritats que tindrem que dedicar-li d'una manera immediata. Desestacionatge de l'economia és un tema que m'heu sentit moltes vegades, que nosaltres des dels socialistes entenem que és un tema molt important, per no tenir un atur tan concentrat i que la renda disponible al nostre poble no estigui allunyada un 20% de la província de Girona. Revertir la gestió econòmica de l'Ajuntament establint unes eines clares per poder executar el pressupost i desenvolupar polítiques per a les persones. Prioritari. Ens venen temps de molta feina per preparar el pla de xoc, les ordenances i el pressupost municipal. Però de veritat, en tenim moltes ganes de poder començar el més aviat possible. Moltes gràcies i molta sort a tothom. Moltes gràcies, senyor Prades. Té la paraula el senyor Lluís Casas. Bon dia a tots i a totes. Des de la CUP el que volem fer és primer una prèvia. Nosaltres no hem escollit aquest dia, avui és dia 1 d'octubre, 2.850 persones represaliades, entre les quals el senyor Jordi Soler, preses polítiques, exiliades, inhabilitació del president Torra. Estem aquí, però igualment avui celebrem una victòria d'un poble que va exercir democràticament i pacífica el seu dret a votar per la seva llibertat, amb una resposta d'un estat espanyol retrògrad,
obsolet i que només va mostrar porres i infàmia. Estem aquí i ho volem recordar perquè avui és dia 1 d'octubre, insistim, el dia no l'hem escollit nosaltres. Que també volem dir que farem trontollar aquest estat espanyol tantes vegades com calgui fins que caigui, i ho aconseguirem. En relació a la moció d'avui, des de la CUP hem decidit que votarem que no per coherència i responsabilitat. Votarem que no perquè nosaltres, del resultat de les eleccions, en vàrem fer una lectura de canvi, en clau de canvi, i fins i tot vàrem signar un pacte d'estabilitat amb el govern previsiblement sortint. Això per nosaltres és assumir també una responsabilitat, perquè d'alguna manera en fem autocrítica i d'alguna manera som responsables també d'aquest fracàs, que per nosaltres és un fracàs de tot el plenari. Però aquest no per nosaltres té molt de sentit. A la CUP se'ns pot criticar per moltes coses, però a la CUP de Calonge i Sant Antoni en concret, ningú ens podrà dir que no hem treballat pel consens, treballat per acords programàtics tant amb el govern com amb l'oposició. Hem estat crítiques amb el govern fins que es va esvair el pacte d'estabilitat perquè hi ha coses que no hi estaven d'acord, també hi ha coses que heu fet bé, això no ens fa res dir-ho, al contrari, ens agrada, igualment que vam dir que l'oposició havia fet coses bé en l'anterior legislatura. Per tant, totes les regidores i regidors que hi ha aquí i l'alcalde en són testimonis que hem treballat pel consens, no sabem si més que ningú, però com a mínim igual que el que més hagi treballat per això. I d'això n'estem orgulloses i orgullosos. Això, la gent que ens escolta i els veïns i veïnes han de saber que per la CUP és prioritari. No ho deixarem de fer. Per nosaltres les polítiques socials, feministes, la recerca de polítiques d'habitatge digna per tothom, el progrés social, econòmic, feina digna per tothom, la defensa dels animals també i del medi ambient, d'un urbanisme sostenible, aquí ens hi trobarem, sempre, amb l'oposició, amb el govern i amb qualsevol grup que treballi per aquests aspectes. Per nosaltres, dit això, que per nosaltres és molt important que quedi clar que això ho farem sense mirar ni el pensament, ni el color, ni la procedència, ni la condició de les persones a qui representem. Votin el que votin. Ho hem fet i ho seguirem fent. Però per nosaltres és molt important fer un apunt perquè tot això és perfectament compatible amb el dret com a poble per defensar la nostra llibertat i el dret d'autodeterminació. I en això fem una interpel·lació directa a Republicans i a Junts i ens sap greu, però avui, i més que mai avui, dia en què continua la repressió i la infàmia d'aquest estat espanyol, vosaltres feu un pacte amb els partits del 155 amb tots els respectes per les regidores i les persones d'aquests partits amb les quals, a més, puc dir personalment que mantinc una relació molt cordial. Però són els partits del 155, partits que donen una cobertura vergonyant a una monarquia corrupta, infame, a una justícia patriòtica i a una policia patriòtica. El pacte és amb aquests partits. Nosaltres estarem molt amatents a totes les reivindicacions, als acords que s'han aprovat aquí en ple i que també vosaltres defensàveu, com és la pancarta en favor de la llibertat dels presos i preses polítiques i exiliades. Estarem molt amatents amb això i confiem que el fet de tenir uns socis, especialment un soci amb un biaix molt cap a la dreta, com és el Partit Popular, no us faci cometre errors en aquest sentit. Per nosaltres això és molt important i, d'altra banda, seguirem lluitant per les persones, per tots els veïns i veïnes del poble i més en una situació com l'actual, d'una gran crisi econòmica i social, ho seguirem fent sense cap mena de dubte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Casas. Té la paraula la senyora Elisenda Pérez. Bé, bon dia a tots i a totes de nou. Avui no és un dia senzill ni agradable, però poder tenir veu i vot ens dona l'oportunitat des d'Avancem de poder expressar
i explicar el nostre punt de vista. Els arguments que ens han portat avui aquí són poble a la deriva, falta de lideratge, sense rumb, mal gestionat i la paraula màgica, responsabilitat. Els que sou d'aquí segur que us sonen i no pas d'una sola vegada. De fet, aquestes justificacions són la segona vegada que es fan servir d'excusa, ja que aquesta és la segona vegada que es presenta una moció de censura perquè sigui alcalde la mateixa persona. Al març del 2008, després de 9 mesos de govern, es van utilitzar les mateixes frases fetes per treure de l'alcaldia a l'Antoni Esteve i deixar l'equip de govern a l'oposició. Després d'allò, també cal recordar que el senyor Soler i tot el seu equip va ser declarat trànsfuga. Aquesta, igual que l'anterior, es presenta amb un únic objectiu, ni per responsabilitat ni per coherència, sinó per poder seguir manant, pel poder. Aquí, per desgràcia, el que va decidir el poble no ha servit per decidir qui governa. Aquí ho decideix sempre la mateixa gent. Voldria fer un petit esment als diferents grups. A les companyes de la CUP, agrair que no firmessin el paper que ens ha portat avui aquí a votar el pacte de la vergonya. Vostès han estat sempre molt crítics, però estem segurs que si haguéssim pogut treballar junts a govern hauríem vist les coses molt diferents i haguéssim arribat a molts més acords. Als representants de republicans o no, recordar-li que per dir que es fa alguna cosa per responsabilitat, primer s'ha de saber què és la responsabilitat. Vostè, durant els mesos que va estar a govern, no va mostrar res més que interessos personals i partidistes en tot el que feia, treballant amagat de la resta de l'equip, qüestionant les decisions que preníem, posant-les en crisi en altres administracions, decidint accions a fer sense consensuar, imposant criteris, mostrant la part més insolidària quan en plena pandèmia decidia quins diners i amb quina finalitat gastar-los, o inclús mentre feia vídeos demanant responsabilitat als veïns i veïnes per quedar-se a casa durant el confinament quan vostè després se'n anava a córrer per les nits. Quina responsabilitat és aquesta, senyor Potella? Ha dit més d'una vegada que era més independentista que l'Oriol Junqueras, però la primera de canvi és capaç de pactar amb el que el va empresonar per tornar a tenir una cadira. Ni coherència, ni dignitat, ni responsabilitat. Els representants del PSC no els hi podem tirar res encara. De fet, vostès sempre han actuat igual. Fa 5 anys ja havien firmat l'acord de govern amb Convergència quan feien veure que negociaven amb Esquerra i Avancem. O fa 2 setmanes, quan en negociacions amb Esquerra i a 2 dies de la següent reunió amb ofertes d'àrees a sobre la taula, van presentar la moció de censura, trencant la negociació i sense avisar. Vostè, senyor Prades, va dir durant el ple d'investidura de l'actual alcalde, Miquel Belllloc, i que cito literalment, no li puc prometre una oposició constructiva. Doncs ben fet, perquè aquesta promesa hagués sigut un impossible. Ha estat una oposició destructiva, de bloqueig i manipulativa a parts iguals. Al representant del PP, dir-li que costa d'entendre que una persona que diu ser del PP i de partit pugui fer alcalde a una persona que de moment sembla ser independentista i que es va presentar amb les sigles d'un partit que actualment encapçala el molt honorable president Carles Puigdemont. Vostè, que tant els debats electorals com els plens municipals s'ha negat sempre a voler fer alcalde a un senyor amb 16 anys a l'esquena, en paraules textuals per salut democràtica. Si vostè compleix amb el que va dir, suposo que en breu veurem la foto d'un rei que no ens representa penjada en aquesta sala, veurem com es despenja la pancarta demanant la llibertat dels nostres presos i preses polítiques i veurem com oneja una gran bandera d'un estat repressor que aquesta mateixa setmana ha inhabilitat el nostre president. Tot i que després dels canvis de rumb dels últims dies no sabem ben bé quina de les seves paraules valdrà. Avui és el 3è aniversari de l'1 d'octubre. Tots i totes recordeu els dies previs i posteriors. L'emoció, la il·lusió, la incògnita i la voluntat ferma d'exercir un dret, el dret a decidir el nostre futur. Avui fa 3 anys que vam viure amb estupefacció com un PP desbocat i cegat d'odi va enviar centenars de milers de policies a evitar que el poble de Catalunya, que el poble de Calonge i Sant Antoni pogués votar. Avui fa 3 anys que aquest Ajuntament, amb el senyor Soler al capdavant, va obrir els col·legis electorals i, tot i la por a rebre la visita d'energúmens amb porres, vam aixecar el cap ben alt, vam treure pit i vam aconseguir votar. Aquell dia alguna cosa es va trencar dins nostre, però aquell dia també n'hi van néixer. Hi va néixer orgull, valentia, ganes de seguir, ganes de lluitar, ganes de guanyar. Aquell dia vam veure fins on estava disposat a arribar l'Estat i fins on estàvem disposats a aguantar nosaltres. I malgrat el PP, malgrat el PSOE, malgrat tots els malgrats, vam guanyar. I era tal
el cabreig d'haver vist com persones de totes les edats sortien a votar perquè teníem urnes, teníem paperetes, teníem col·legis electorals, teníem un govern disposat a tot, que no van saber gestionar la paraula llibertat i democràcia i van empresonar i obligar a l'exili els nostres líders socials i el nostre govern. Avui, dia 1 d'octubre de 2020, comptem masses dies dels nostres exiliats i exiliades fora de casa, fora del nostre país. Comptem masses dies de repressió continuada per persones que pensen i que actuen en conseqüència. I comptem masses dies de presó de Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Joaquim Forn, Oriol Junqueras, Josep Rull, Jordi Turull, Raül Romeva, Dolors Bassa i Carme Forcadell. Us volem a casa. Avui fa 3 anys que vam escriure un lema a la història del nostre país. Ni oblit ni perdó. I just avui, 3 anys després, ho diem de nou. Ni oblit ni perdó al pacte de la vergonya. Avui, dia 1 d'octubre, senyor Soler, tornarà a ser alcalde d'aquest poble amb vots dels qui van empresonar i que aplaudeixen amb les orelles tota aquesta presó, exili i repressió. Senyor Soler, no li cau la cara de vergonya de tornar a l'alcaldia per una moció de censura i de la mà d'aquells que ens van apallissar fa 3 anys? No se n'adona que el poble va decidir que no fos vostè l'alcalde? Com després d'això mirarà els ulls dels presos i preses polítiques, dels exiliats i de les exiliades? Utilitzarà de nou la resposta ja gastada de que per al bé del poble hem deixat les sigles dels partits al costat? Segurament tal li fan les meves paraules, perquè ja ha demostrat amb escreix que la cadira d'alcaldia val el que no està escrit. Préstecs personals, promeses i deixar de banda la coherència política i social. Aquest pacte és el pacte de la vergonya i el poble li recordarà. Nosaltres li recordarem i a les properes eleccions els votants li faran veure que no tot s'hi val. Aquests pocs mesos que hem estat governant amb els companys i companyes d'Esquerra hem après moltíssimes coses. Hem patit, però també hem gaudit. Hem treballat en una situació excepcional que mai ningú havia vist fins ara. Ens hem centrat en un intens dia a dia, però també en el que ens més importava, els veïns i veïnes del nostre municipi. Vam posar l'objectiu amb les entitats, la cultura, l'ensenyament, el manteniment, les persones vulnerables i un llarg etcètera. I ens vam trobar amb un bloqueig constant d'una oposició ferotge i emprenyada de no poder moure els fils del poder. Ara veurem si tot el que proposàveu veu la llum o era només una campanya comunicativa de desgast al govern per justificar lo injustificable. Miquel, Carme, Carla, Salva, Helena, Josep, malgrat tots els malgrats que hem patit, qui ens fa fora han estat les ànsies de poder, no el poble. Gràcies per aquesta aventura i ens hi tornarem a veure. L'equip humà de persones que treballen en aquest consistori és la màquina que fa funcionar tot el poble. Gràcies per tot i gràcies per tant. Ens tindreu sempre al vostre costat. Ha estat un honor treballar des de govern per al poble de la meva vida, de la nostra vida, i ho seguirem fent, perquè no sabem fer les coses d'una altra manera, amb responsabilitat, amb coherència i de manera constructiva. I acabo amb frases que no tot són meves, però que ho defineixen tot. Som aquí per quedar-nos sempre que el poble ho vulgui. Els últims anys hem demostrat que no tenim por, que seguirem lluitant per al nostre futur, per una república groga i lila. I perquè tot està per fer i tot és possible, ho tornarem a fer, hi tornarem a ser i guanyarem. Avancem sempre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Pérez. Té la paraula la senyora Helena Serra. Bon dia a tothom. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Calonge i Sant Antoni, com a bons republicans, lamenta la situació que estem vivint a dia d'avui, 1 d'octubre. No cal que els recordi què va passar fa 3 anys, si volen ho puc fer, però em penso que en som molt conscients tot plegat, tal com ha explicat el nostre alcalde, Miquel Belllloc. Aquesta moció tira per terra moltes il·lusions posades en un nou equip de govern que va guanyar legítimament les eleccions i que trencava amb la monotonia de 16 anys de govern per part del mateix grup polític. Avui ens sentim tristos i indignats davant aquest pacte de la vergonya, que no té justificació per nosaltres, excepte les ànsies de poder per part dels grups de l'oposició que no accepten que ells no varen ser la força més votada. Així,
no respecten els resultats dels votants d'aquest municipi, que amb els seus vots ens van demostrar que volien un grup polític que portés nous aires al capdavant d'aquest consistori. El senyor Soler sempre ens ha acusat de ser un equip de govern en crisi i dèbil, però al llarg de tots aquests mesos, amb les adversitats a les quals ens hem enfrontat, una inundació, el temporal Glòria i el Covid, hem demostrat que podem i sabem treballar plegats per aconseguir els nostres objectius, sense perdre de vista les necessitats reals i prioritàries dels veïns i veïnes del nostre municipi. A diferència de vostè, que ha prioritzat la cadira. Les paraules que últimament repeteix són que hem desmuntat el seu poble. No, senyor Soler, no és el seu poble, és el poble de tots. El senyor Prades també ens ha acusat de xitxarelos i ineptes, però alhora ens ha ensenyat que els nostres esforços sumen. No serveixen de res les seves manipulacions i mentides, que proclamen que no servim per tirar el poble endavant. Doncs, senyor Prades, deixa'm dir-li que nosaltres hem estat honestos i transparents. Mai hem fet res per interès personal, ni per treure'n un benefici propi. Ans al contrari, ho hem fet tot pel benestar de la gent. Vostè i els seus poden dir el mateix? I no deixarem de parlar del seu soci de govern, el senyor Alberto Mas. O millor, saben què? D'aquest senyor no cal ni parlar-ne. Un senyor que no té paraula, un senyor que ni coneix el poble al qual vol representar, un senyor que, com tots els seus companys d'equip de govern, i és trist dir companys, no?, està aquí pels seus interessos personals. Ves per on, hem acabat parlant de qui crèiem que no mereixia dedicar-hi ni un minut del nostre temps. Tot i aquests entrebancs, la dificultat més gran va venir de la mà del nostre antic soci de govern, Norbert Portella, que ja en l'inici de la nostra legislatura va provocar el retard del ple del Cartipàs per adaptar-nos tots a la seva situació econòmica personal, condició imposada per ell per entrar a formar part del govern. Aquest regidor va demostrar-nos qui era quan ens va abandonar enmig d'una pandèmia, d'una crisi mai viscuda abans i deixant-nos en minoria davant un futur incert. Va escollir descarregar-se del pes d'aquesta ingent tasca i lliurar-se a la seva tranquil·litat. Realment té la consciència tranquil·la, senyor Botella, deixant el seu estimat poble a l'estacada? Però la seva responsabilitat més destacada envers el municipi la podrem veure avui, quan una persona que s'ha autoproclamat sempre com a progressista, republicà i independentista signarà una moció juntament amb 4 regidors que abans eren de Junts per Calonge i Sant Antoni, amb el PSC, grup del 155, i amb el PP, partit que va provocar l'1 d'octubre tal com l'entenem avui en dia. Ni oblit ni perdó. Però tot i així, en aquest any i escaig de govern, l'equip humà de regidors hem treballat de valent per tirar endavant un seguit de projectes. Des d'habitatge hem refet el conveni de sostre cívic, quedant en el patrimoni municipal 4 pisos i hem recuperat 2 cases de mestres que s'estan habilitant. També s'ha fet un estudi d'habitatges buits del nucli antic i un pla local d'habitatge. Des d'urbanisme s'ha desencallat el projecte de la urbanització de Maspera. S'està rehabilitant el parc infantil de Sant Julià de Lòria. S'ha fet la millora d'accessibilitat del Cap de Calonge, que inclou l'ascensor, i altres millores com és l'aire condicionat. S'han fet les obres de millora de l'escola del Pere Rosselló i s'han invertit 250.000 euros de més a l'obra dels vestidors del camp de futbol de Sant Antoni, ja que vostès la varen deixar inacabada i inservible. Des d'esports s'han substituït les portes d'emergències de la sala polivalent de Sant Antoni, s'han adequat la carpa annexa, s'ha realitzat el Campionat de Catalunya de cross i el Congrés Internacional d'Atletisme. I també s'han potenciat els esports minoritaris i el femení. Des de serveis socials s'ha realitzat l'organització de les juntes dels casals d'avis, la compra de material esportiu i una treballadora per a la dinamització i realització d'activitats d'aquests casals. La gestió i desenvolupament del contracte amb la Creu Roja pel repartiment d'àpats a domicili per persones amb especial vulnerabilitat i acord amb l'Hospital de Palamós per l'elaboració dels àpats. Des de promoció econòmica, des del primer moment, aquest equip de govern va adoptar la posició de continuïtat en tots els projectes i serveis que ja en aquell moment s'estaven portant a terme. Van donar suport a tot el que fa referència al món empresarial, a l'emprenedoria, a la formació
i hem donat prioritat a l'ocupació. Hem dotat de 36.600 euros als tastets d'ofici, s'han beneficiat 29 treballadors contractats i 20 empreses amb 500 euros, un màxim de 3 mesos. Hem fet moltes altres coses que ara no especificarem perquè es faria massa llarg. S'ha treballat des de totes les àrees, des de joventut, des de TIC, des de UAC i les àrees dels nostres companys de govern. Teníem també un seguit de projectes als quals l'oposició en bloc va votar no més d'una vegada. Un conveni amb el Consell Comarcal del Baix Empordà adaptat a les necessitats reals de la població més vulnerable i aportava més treballadors per poder assumir molta més feina i amb una dotació econòmica important. Un altre conveni amb el Consell Comarcal per sumar un tècnic més habitatge i reforçar més aquesta àrea. També ens van tombar uns canvis de partida per valor de 66.000 euros per donar ajuts a les empreses. I amb la tònica d'aquest bloqueig, un cop més, no van aprovar unes bases per donar ajuts a les empreses que durant el confinament van haver de tancar o reduir la seva facturació en més d'un 50%. Hem demostrat que existeix una manera diferent de fer política en aquest municipi, més oberta, més propera i més humana, perquè ens prenem aquesta tasca seriosament i no com un joc. No m'agradaria acabar sense parlar dels companys de la CUP. Gràcies pel seu suport, malgrat el seu sí crític que ens ha acompanyat sempre. I no vull deixar d'agrair a tots els treballadors i col·laboradors que ens han ajudat a tirar endavant al llarg d'aquest temps, doncs sense ells la feina no s'hauria pogut fer. I perquè així és el nostre tarannà, seguirem aportant propostes i projectes per millorar el nostre municipi, com sempre hem fet i continuarem fent. I avui no podem acabar d'una altra manera que cridant un Visca Catalunya lliure. Moltes gràcies, senyora Serra. Després de la intervenció de cada un dels grups polítics, passaríem a la votació. A dintre de les carpetes teniu el paper i aquesta mesa cridarà un per un a cada regidor perquè vingui a dipositar el vot en aquesta urna. Si ho tenim tots a punt, començaríem. Senyor Miquel Bell-lloc Palet. Senyora Carme Vinyes. Carla Rebull. El senyor Salvador Miguel. La senyora Helena Serra. Senyor Jordi Casals. Perdó, senyor Jordi Soler. Perdoneu. Senyor Joan Caner. Senyor Albert Ros. La senyora Marta Geli. El senyor Arturo Prades. La senyora Mercè Orduña. Senyor Sergi Orduña.
Senyor Norbert Botella. Senyor Lluís Casas. El senyor Albert Tomàs. Moltes gràcies, senyora Pérez. Anem a obrir. No. No. Sí. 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 No. Sí. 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 No. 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 Bé, efectuat el recompte dels vots, seran 8 no i 9 sí. Per tant, queda proclamat alcalde el senyor Jordi Soler i Casals. Senyor Soler, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Per tant, a partir d'ara, qui presidirà aquest ple serà el senyor Soler. No ens podem fer canvis d'ubicació per temes de Covid, per tant, li cedim la paraula, senyor Soler.
Bé, bon dia de nou, molt breument, per agrair als meus companys de consistori que han donat confiança a la moció de censura que hem presentat en el dia d'avui i per manifestar-los als que no hi han donat suport que malgrat les bestieses i falsetats que hem sentit tenen la porta oberta a seguir treballant pel municipi de Calonge i Sant Antoni. L'1 d'octubre, evidentment, significa moltes coses, molts de records, alguns encara en patim les conseqüències, però evidentment penso jo que a partir d'avui a Calonge i Sant Antoni el dia 1 d'octubre significarà el dia que el poble retornarà a començar el seu camí cap al futur i cap al progrés. Temps hi haurà per fer discursos, ara és hora de treballar i per tant, senyor secretari, prengui les mesures oportunes per dir a tothom que no tingui dispensa mèdica, que a partir de demà es treballa presencialment a l'Ajuntament de Calonge i l'equip de govern queda convocat d'aquí un quart d'hora a la sala de comissions per fer la primera reunió. S'aixeca la sessió. Moltes gràcies. Perdoneu, falten 2 punts a l'ordre del dia, que és la realització de l'arqueig extraordinari i la comprovació de l'inventari de béns i drets de la corporació. Doncs reobrim la sessió. Només dic que tenim l'acte d'arqueig a disposició del nou alcalde, signada per el president, l'interventora, l'alcalde sortint i l'alcalde entrant. Perquè la seva disposició. Pel que fa a l'inventari, simplement indicar que és exactament igual està la situació que la sessió constitutiva d'aquest Ajuntament al juny del passat any, en el qual trobem béns de domini públic 743 fitxes, amb béns d'ús públic 670 fitxes, béns de servei públic 73 fitxes i drets reals 1. Respecte de béns patrimonials, hi ha 59 fitxes, totes de béns immobles. No hi ha res més. Gràcies. Ara sí, aixequem la sessió.